En aquests moments, el Partit Popular no descarta presentar una moció de censura per provocar la sortida del govern de Francesc Antic i, a continuació, convocar eleccions anticipades. Definitivament, no hi ha acord entre PP i PSOE. José Ramón Bauzà es va reunir a Eurobaixa amb el president Antic al Consolat demà. Li va oferir un pacte de govern. El Partit Popular li donarà suport si Antic romp el pacte amb el Bloc. És a dir, dur a Balears la fórmula basca. Govern del PSOE amb el suport del PP. Antic ho ha rebutjat. Dins el Partit Popular, però, hi ha divisió d'opinions. El portaveu del PP al Consell de Mallorca, Jaume Font, diu que inicialment el Partit Popular no té cap intenció de presentar una moció de censura. Mentrestant, el president Antic s'ha reunit avui a Madrid amb la vicepresidenta Maria Teresa Fernández de la Vega. La reunió ha servit per impulsar les inversions de l'Estat a Balears, que enguany arribaran als 200 milions d'euros. Les quanties més importants es destinaran al Servei Ferroviari de Mallorca i al Port de Ciutadella. Els líders dels principals partits de les Illes varen analitzar ahir vespre a IB3 Televisió l'actual situació política. UM i PP demanen que Antic se sotmeti a una qüestió de confiança. PSOE i Bloc aposten per un govern amb minoria, reforçat amb el diàleg. L'expresident Gabriel Canyelles declara com a imputat davant del jutge. L'Ajuntament d'Andratx l'acusa d'un presumpte desviament irregular de fons en la gestió de la Torre de Sant Elm, quan era el batlle Eugenio Hidalgo. L'exbatlle ha sortit avui de la presó per declarar també com a imputat en aquest cas. Gesa talla la llum al xalet que el regidor d'Urbanisme d'Inca té a Alcúdia. Executa l'ordre de l'Agència de Disciplina Urbanística, que diu que la casa és il·legal. PSOE i Bloc demanen la dimissió del regidor, que és del Partit Popular. Clausuren un conegut prostíbul de Campos en una operació conjunta de la policia i la Guàrdia Civil. L'Ajuntament li ha imposat una multa de 6.000 euros perquè operava com a club de cites, quan en realitat només tenia llicència de bar i restaurant. La temperatura baixa 8 graus i deixa aquesta imatge a la Serra de Tramuntana. Ha nevat a Mallorca a partir dels 600 metres. I atenció, perquè demà pot nevar a Menorca a partir dels 200. El tenen d'esports, com va? Com anem? Gregorio Manzano pot respirar un poc més tranquil. El tècnic recupera efectius en defensa. Avui Ivan Ramit s'ha entrenat en normalitat i estarà a punt per la cita de dilluns a Tenerife. Són baixes segures Rubén i Josemi per lesió. Precisament amb ells ha parlat avui Gregorio Manzano. L'entrenador del Mallorca somia amb una cridada de Florentino Pérez per entrenar al Real Madrid. És una de les moltes confessions que ha fet a la revista Interviu. Tot d'una les repassam. I en bàsquet, el Viva Menorca cerca revenge avui vespre a Vintalfa davant el CAI. Un partit de nivell ACB a l'Alé Pont. El bàsquet Mallorca rep la palma. Després ho veurem.